Aneu per tot el món i anuncieu la bona nova de l'Evangeli a tota la creació. L'Evangeli de Marc reserva les últimes paraules de Jesús ressuscitat a una única aparició seva als apòstols. Aquests estan a taula com els hem vist sovint junt a Jesús abans de la seva passió i mort, però aquesta vegada la petita comunitat està marcada pel fracàs. Només queden 11, en lloc dels 12 escollits per Jesús. I al moment de la creu, algú dels presents li havia negat. Molts havien fugit. En aquest últim decisió en contra, el ressuscitat els renya per haver tancat el cor a les paraules d'aquells que havien donat testimoni de la resurrecció, però al mateix temps confirma la seva elecció. Malgrat la seva fragilitat, els encomana de nou justament a ells l'anunci de l'Evangeli, de la bona notícia que és ell mateix, amb la seva vida i les seves paraules. Després d'aquest solemne discurs, el ressuscitat torna al Pare, però a la vegada roman amb els seus deixebles i els confirma les seves paraules amb signes prodigiosos. Aneu per tot el món i anuncieu la bona nova de l'Evangeli a tota la creació. La comunitat enviada per Jesús a continuar la seva mateixa missió no és, per tant, un grup de perfectes, sinó, més aviat, de persones cridades, en primer lloc, a estar amb ell. Experimentar la seva presència i el seu amor pacient i misericordiós. Després, només en virtut d'aquesta experiència, són enviats a proclamar a tota criatura aquesta proximitat de Déu. I l'èxit de la missió no depèn, certament, de les capacitats personals, sinó de la presència del ressuscitat, que es lliura ell mateix als seus deixebles i a la comunitat dels creients, en la qual l'Evangeli creix en la mesura en què és viscut i anunciat. Per tant, el que nosaltres, cristians, podem fer és cridar amb la vida i les paraules l'amor de Déu, sortint de nosaltres mateixos amb coratge i generositat per oferir a tots, amb delicadesa i respecte, els tresors del ressuscitat que obren els cors a l'esperança. Aneu per tot el món i anuncieu la bona nova de l'Evangeli a tota la creació. Es tracta de testimoniar sempre Jesús i mai nosaltres mateixos. És més, se'ns demana renegar de nosaltres mateixos, disminuir perquè ell creixi. Cal deixar espai en nosaltres a la força del seu esperit que empeny cap a la fraternitat. Haig de seguir l'Esperit Sant, el qual, cada vegada que em trobo amb un germà o germana, em predisposa a fer-me u amb ell o amb ella, a servir-li a la perfecció, que em dóna la força d'estimar-lo si és, d'alguna manera, un enemic. Que m'enriqueix el cor de misericòrdia per saber perdonar i poder entendre les seves necessitats. Que em fa comunicar amb zel, quan és el moment, les coses més boniques del meu ànim. A través del meu amor és l'amor de Jesús el que es revela i es transmet. I per aquest amor de Déu en el cor es pot arribar lluny i participar a moltíssimes altres persones al nostre descobriment, fins que l'altre, ferit dolçament en l'amor de Déu en nosaltres, voldrà fer-se u amb nosaltres, en un intercanvi recíproc d'ajudes, d'ideals, de projectes, d'afectes. Només llavors podrem donar la paraula i serà un do en la reciprocitat de l'amor. Aneu per tot el món i anuncieu la bona nova de l'Evangeli a tota la creació.
a tota criatura és una perspectiva que ens fa conscients de pertànyer al gran mosaic de la creació a la qual som avui sensibles d'una manera especial. Els joves són sovint punta avançada en aquest nou camí de la humanitat. Segons l'estil de l'Evangeli, confirmen amb els fets allò que anuncien amb les paraules. Robert, de Nova Zelanda, comparteix la seva experiència al web. Una activitat en curs en el nostre territori sosté la recuperació del port de Porirua, a la part meridional de la regió de Wellington, a Nova Zelanda. Aquesta iniciativa ha implicat les autoritats locals, la comunitat catòlica maorí i les tribus locals. El nostre objectiu és sostenir aquesta tribu en el desig de liderar la restauració del port per tal d'assegurar que les aigües corrin netes i permetre la recollida de mol·luscos i la pesca habitual sense por de la contaminació. Aquestes iniciatives han tingut èxit i han creat un veritable esperit comunitari. El repte és evitar que es tracti d'una acció passatgera i mantenir un programa a llarg termini que porti ajuda, suport i marqui la diferència sobre el terreny.